que s'ha disputat aquest matí a Tarragona amb rècord de participació a la ciutat i han corregut 3.120 persones. I pel que fa al temps, aquest dilluns començaran núvols baixos situats en trams de la costa. Al llarg del dia, però, s'imposaran el sol i la temperatura afluixarà un parell de graus. Durant la nit, l'ambient es mantindrà igual de càlid. De moment és tot, més informació al portal de notícies RAC1.cat. I tornem a les 10. RAC1. Voleu anar als Estats Units a pretemporada amb el Barça? Norwegian us convida a participar en un concurs espectacular per culers viatgers. El guanyador i un acompanyant aniran amb l'equip en la seva gira estiuenca per Nord-Amèrica. Concurseu i a volar! Més informació escoltant els programes esportius de RAC1 i RAC1.cat. RAC1. Tots som u. Fa alguns dies que no en parlem. Avui el Banc Popular... Centre d'atenció. Els ministres d'Economia i Finances de la Eurozona estan reunits a aquesta hora a Luxemburg.